Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Aquesta manifestació és per a demanar al Consell que faci cas a lo que diuen les comarques afectades i que no faci el de sempre, que és espoliar la muntanya i no tindre en compte el que necessita realment la gent del món rural. Moltes gràcies. Está en el parque.